Des de dijous i durant tot el cap de setmana, Tona s'ha convertit en la seu de la màgia per uns dies amb la tercera edició del Festival Internacional Una Tona de Màgia. L'edició d'aquest any ha comptat amb una variada programació i ha consolidat les apostes que es van dur a terme a l'edició passada com la Gala Internacional de Prop, l'Aparador de Mags i l'Exposició de Màgia de Joan Ballana, amb una molt bona acollida per part del públic assistent. Aquestes peces originals dels grans mags que ha tingut sempre el país, tant els mags catalans com mags internacionals, com Robert Houdin i Harry Houdini, que hi ha peces originals d'aquests dos mags en aquesta exposició que es poden veure en molts pocs llocs. I a Europa no hi ha cap lloc que es puguin veure peces com aquestes perquè estan totes en mans de col·leccionistes privats. Les novetats de l'edició d'enguany també han estat un èxit. L'aposta decidida per obrir un passi de la Gala Internacional de dissabte en sessió de tarda ha permès que més de 900 persones poguessin veure les actuacions de mags nacionals i internacionals. Aquest any hem fet un salt qualitatiu i un salt quantitatiu, perquè hem agafat un dia més, en lloc de 3 són 4 dies de festival, i a més doncs, amb més oferta artística i amb números doncs, molt bons. No? Creiem que ja tenim un festival molt potent en tots els seus àmbits, tant d'organització, de programació, de tots els àmbits que tenim, fins i tot de patrocini, perquè tenim un patrocini oficial, Estabanyet Energia. Vull dir que jo crec que ja tenim un festival que s'ha consolidat gràcies a la gent. Una Tona de Màgia acomiada a la seva tercera edició amb un èxit de participació superant la previsió del mal temps que hi havia pel cap de setmana. En aquesta edició el festival ha crescut i enfila el camí per convertir-se en un esdeveniment destacat en el món de la màgia. L'actuació de Jorge Blas tancava diumenge el festival amb èxit de públic. Ha sido genial poder actuar en Tona y venir desde Madrid, desde muy lejos, pero lo bueno de un festival como este, de una Tona de Magia, es que nos une a los magos y consigue en un mismo escenario, en un mismo lugar, reunir a algunos magos pues de otros países, de otros lugares y de disciplinas distintas también. O sea que ha sido un gustazo estar en Tona y recordaré siempre este festival. Va ser espectacular, vull dir, ho hem omplert tot, la gent, en la majoria almenys, el 100% que jo he parlat s'ho ha passat genial, el feedback que hi ha hagut és fantàstic i res, no sé, espectacular, la paraula és aquesta ara. Tona s'ha abocat en el seu exitós Festival Internacional de Màgia que enguany aconseguia omplir tots els seus espectacles. L'Aparador de Mags, la Gala Infantil i el Sopar Màgic han estat d'altres de les destacadíssimes propostes de la cita.